Però mira, un plaer tenir. Això és... Espera, faig una mica presentació, perquè això també és un podcast, doncs. També estàs gravant? Estic gravant, eh? Jo soc d'Economia Català número 3, ho he estat amb Emilia Garro, 22 anys, ha estudiat Ciències Ambientals, li té una passió per la natura, en general, d'acord? Multiempleada. Keep in the woods. Com el Quaps. Abans de començar, jo t'ho que m'he apuntat, començarem amb una pregunta que sempre començo, que és... Què t'ha portat a estar aquí, avui, a parlar amb mi d'economia? Doncs que ets el meu amic i m'ho has demanat, i vaig dir, of course. Bé, però no tens com un interès mínim en economia? Sí, m'agrada fer coses. Pues que, la meva carrera és multidisciplinària, jo soc multidisciplinària i m'agrada aprendre de tot. Bé. Una miqueta, no massa. O sigui, l'economia és algo més? Sí, o sigui, m'agradaria saber invertir, no sé. No et dic que no, però tampoc no em fiquis un tostom perquè em diré... Ja, merda, cortes, però... Vale. Comencem, a veure... Parlem de nivell d'estalvi, vale? Molt mal. Perquè t'he preguntat, tu dels diners que cobres que a més quan n'estalvies, inverteixes i dediques a l'oci. M'has dit que estalvies, intentes estalviar un 15% del que cobres. Bé, 15, però... Més o menys, sí. 15 o 20, que sigui, o un 10. Tenen a baix o tenen un... Ja. Més que un 10. No, sí, no ho sé, depèn del mes, que depèn de... No tens com un valor fix, diguis, cada mes intento sempre estalviar un 10. I no, el treus o el guardes allà, com has dit que tens la compta d'estalvi específica. No. I per què no ho fas, això? Perquè no m'agrada pensar... Només em puc gastar aquests diners, és com... Pues jo sé, he cobrat 300 euros, però si em vull gastar els 300 euros me'ls gastaré. Depèn, si em ve a gust molt fer una cosa, no vull tenir la limitació de... És que no puc fer perquè no tinc diners. No, si vull fer, ho faig. Sempre em penso que vull fer les coses, o sigui... Òbviament no et diré... Sí, comprem un bol de 1.000 euros. Mira, tampoc. Però no et pots limitar al present, per qüestió de diners, a dir que sí o que no a certes accions. Exacte. Però llavors, al llarg plaç, si tu vols acabar-te comprant, com bé has dit, una masia o una casa, com arribaràs a acumular aquest capital? Aquest gran plaç seré... O sigui, és una xorrada, potser em tens flipat, però jo des de petita dic que seré multimilionària. És el que ho sé. Llavors, com que sé que ho seré, no em preocupo, perquè ja m'arribarà el dia. Va. Com? Ni puta idea. Ah, sí, no em burlo, o sigui, jo també penso que ja arribaré a ser milionària. Exacte. Com fer-ho? No ho sé, però... no ho sé. Però consideres que mantenint aquesta... No, mantenint el nivell que porto ara, no arribarem a ara. I doncs, quan, o per què, o quina causa et farà canviar? No ho saps. No ho sé. Espero que tocar tot a terra i començar a fer coses, treballar, buscar una feina que em doni més diners. Que ara no arribo ni a mi laborista. Però tampoc no puc anar gaire enlloc. Però creus que per arribar a ser multimilionari has de tenir una molt bona feina? O és millor que aprenguis a invertir? A gestionar els diners. Potser que aprengui a invertir, però clar, per invertir també necessito cobrar diners. O sigui, jo no vull deixar de fer el que faig. Però ara cobres diners, no? Sí, però clar, jo ara quasi tot el que cobro m'ho gasto. Llavors penso, si cobrés més, portaria el mateix nivell de vida. Tampoc no mantaria el nivell de vida, perquè no... Bé, ni el meu ambient, ni els meus interessos... Sí. Si ara començo a cobrar, posa 3.000 euros al mes, jo no compraré un BMW. I no em gastaré els diners en... Oh, no, és que vull anar a l'estrella Michelin, o sigui... Com ho saps, no? Perquè no, no sóc així. No penso de cobro més, gasto més. Però hi ha moltes vegades, això ja estic d'acord amb tu, tampoc que et conegui, sé que no és així, però moltes vegades, si tu la teva vida l'adaptes o funciones amb la teva vida gastant el 90% del que cobres, per molt que cobris 10.000 euros, instintivament, yeah, indirectament te'ls acabaràs gastant. Potser has de començar a aprendre, pues estalviar. Vale. Això vol dir que començaràs a mirar-te com paràmetres de potser estalviar una mica, o sí, treure-t'ho i guardar-t'ho. Ah, és estalviar, que si m'ho proposo puc arribar a estalviar... No sé, fins ara estalvia bastant. Vull dir que ara, pues, aquest últim mig any, pues, mig any no, des de principis d'any, també em vaig independitzar, vaig tornar a casa... Perfecte. Pues he tingut molts gastos. I llavors, pues, si ho proposo, sí que puc.
Però com que no portes, perquè tampoc m'has dit que no portes tampoc de despeses, gastos mensuals... No. Acaba-m'ho explicar, perquè no m'ho explica. Jo vaig intentar un mes ho vam fer junts i després no entenc que es va acabar. No portes, perquè m'agòbia pensar... M'agòbia veure els diners que em gasto i els diners que cobro i... Però per què t'agòbia? O sigui, intenta fer-me entendre per què t'agòbia. No sé, veure els diners que tens, els que et gastes i saber. Perquè no vull dependre dels diners. No ho vull fer, no vull que la meva vida vagi en funció dels diners que tinc. Vale. I però, em fa ràbia. Però vols dir que saber-ho sí. t'afectarà tant? Sí, perquè per què ho haig de saber? No ho necessito saber. Home, si vols arribar a ser multimilionari, sí. No, perquè jo ho sabré. Com? Però que no, o sigui, el fet de... Clar, jo penso, no ho necessito saber, però perquè de moment visc i soc feliç, perquè necessito més coses. O sigui, no estic en quiebra, mira, que vaig guanyant diners. No. Bueno, però els gastes tots. Vaig estalviant, quan tinc un estalvi, pum, ho gasto. Vaig estalviant, pum, ho gasto. O sigui, que quan tu estalvies, fins a quin valor has estalviat màxim, per exemple? 3.500 euros. A la compte de Bankia, eh? I quan vas decidir que... O sigui, quan arriba el teu punt de dir, vale, ara els diners que tinc aquí guardats que he estalviat, me'ls gasto. No, no, no és que allà un dia digui me'ls gasto, sinó de... Em surt l'oportunitat de comprar el cotxe, compro el cotxe. Em surt la... Bueno, vaig voler arreglar aquesta dent, m'arreglo la dent. Vull anar-me de vacances, vaig de vacances. Què més? Sí, diguem-ne que estalvies per poder fer petites compres importants o petits viatges o petites històries dintre d'un mateix any, per exemple. Exacte. M'apunto a dir, no sé, coses així de peses grans, de grans de 300, no sé, 700 euros, potser la més gran, però que m'ha anat gastant. Vale. No, millor dir, perquè a mi em sembla curiós, sí. Crec que podries, òbviament, és del meu punt de vista, però... Ho hauria de fer, ho sé. Però hi ha un punt de vista diferent, per exemple, a l'episodi anterior que vaig entrevistar el Gerard Martorell, ell tampoc té uns percentatges fixes d'estalvi. Cobra, no sé quan cobrava, 1.500, i no és que dediqui un 40% a estalviar. Ell ho fa de cap, diu. Llavors diu, bueno, jo sé que més o menys haig de tenir sempre aquest percentatge al banc. I mentre això ho mantingui, jo puc anar gastant amb el que metro. Clar, jo també intento pensar així. No. Però per què creus que aquesta forma de pensar és millor per tu, en el teu present i en el teu futur? Jo dic que sí, millor, dic que és la que tinc, la que m'han ensenyat o la que s'hi fes servir ara. Llavors, si jo et dono triar entre aquesta que estàs fent ara i la que jo estic fent ara, mira, la meva és molt tampoc posar la meva, però la una de que tinguis percentatges, de dir, mira, un 40% et l'estalvio, l'altre 60 és per així, i dintre aquest 60 jugo. Bueno. Sí, quin però crec que m'hauria de reajustar jo, en plan... Ja tindria un límit, saps, de diners de gastar-me i no el vull tenir. Si tu no vols tenir límit mai de diners que gastar-te en qualsevol cosa. No el vull tenir, sé que l'haig de tenir i l'hauré de tenir, perquè no puc seguir amb aquesta mentalitat. A menys fins que no sigui multimilionària, que llavors doncs no passa res. Quan ets multimilionària, també creus, tindries aquesta mentalitat que tens ara? No em preocuparia tant. Clar, o sigui, és ser fa... Al finals de mes de l'any passat, del mes passat, doncs sí que vaig tenir una baixada molt heavy de... Hòstia, tenia 1.200 euros estalviats tancats i a la compte que faig servir diners, doncs tenia 10 euros. No m'havia passat mai. I llavors, en aquell punt vaig dir, vale, no pot ser. No pots deixar de 100 euros almenys a la compte de gastar. Vale. I llavors, doncs, quan cobri, m'he retirat 200 euros de la nòmina passada. I aquests 200 euros estic intentant no tocar-los. Però clar, si em quedo 0 de gastar... O sigui, perquè jo ho entenc. Cosa, tens... cobro 800 euros, vale? Pues agafo... vaig agafar el mes passat d'aquests 800... No, és que no vaig arribar a cobrar 800, vaig cobrar 700. Bueno, 700, igual. Wow. Doncs pues d'aquests 700, 200 els vaig estalviar. Vale. A una compte a part? A una compte... Bueno, sí, a lo de la Guardiola. Lo de la Guardiola d'estalvi. Exacte. Clar, tot l'altre és que si el boli, que si el roc, que si la gasolina del cotxe, que si menjar por ahí les vacances, doncs m'ho he gastat. Vale. Llavors, la meva idea és... Però has anat a zero a la compte corrent, al final de mes? O t'has mantingut aquests 200 que dius tu? No, no, el mes passat vaig arribar als 10 euros. Als 10 euros? Sí, sí. Vale. Que vaig haver de... Pues, que ara tenia 10 euros, però vaig dir, si haig de comprar alguna
de 20 euros i no puc. Ja. I vaig agafar els estalvis. Vale. O sigui que quan et veus, en aquests casos que no són sempre regulars, però específics, quan et veus amb menys de 100 euros o 10 i necessites fer alguna cosa, tires d'estalvi. Clar, penso, vull tenir almenys un coixí al de gastar. Que sé que, tinc el coixí o d'estalvi, però almenys a la targeta corrent per tenir diner ràpid, si mai em passa alguna cosa, doncs... Bueno, perquè opines que no et pots privar de qualsevol, sigui caprit o sigui alguna necessari, perquè suposo que la majoria són, que ara entrem a gastos formiga, m'ho dic que no sabies què eren, però gastos formiga són aquests... Formiga? Aviam que formiga. No, formiga. Tot i així no sé què són. Són petits capritxos que puguis dir, doncs avui anem a sopar, vinc a prendre alguna cosa, vinc a comprar una roba, quan realment, tampoc no és que sigui extremadament necessari, però que pots viure perfectament sense haver de fer, és un gasto addicional, que són petitons, però al final de mes són aquests 150 euros que dius, ep, no és res d'això. I crec que això, tu per exemple no t'ho prives de fer-ho. Tu els fas tots, no tens cap problema. Ah, sí, no, no, no em privo. No vaig cada dia a sopar per ahir o... Com t'ho prives? Perquè si... Pues penso, i us he pensat dir, paro d'agafar un cafè? Pues he pensat, va, no paro d'agafar un cafè. No passa res, saps? O sigui, ets tu de cap. Sí, vaig pensar, ahir ja vas posar gasolina, doncs avui no faig el cafè, no cal. O aquí cap de setmana anem a sopar por ahí, vale, anem a sopar però no vull sortir de festa perquè la setmana que ve ja és sortida de festa. Llavors no vull haver de... O sigui que tu mentalment ets suficientment forta com per no patar-te els teus límits d'estalvi i de tal. No sé com acabarà o hagi de fer pen targetazo. O sigui, penso les coses que m'ho gasto. Sempre, o sigui, penso una mica de, vale, sí, realment, o la roba, diguéssim, no vaig a comprar cada dia roba. Vaig anar-hi un cop i vaig dir, aquest hivern ja he comprat roba. I la meva idea és no comprar-me més roba. No, no, també, són formes de fer-ho, eh? Passa per a mi, per exemple, a mi em costaria fer-ho. O sigui, jo ho feia així abans, però sempre arribava a gastar-m'ho quasi tot. I jo he arribat ara a plantejar-me de dir, o sigui, cada mes sé que tinc 200 euros per fer oci o el que sigui, i a la compta només tinc aquests 200, no podré gastar-me més d'aquests 200. Llavors, me'ls gestiono per gastar-me'ls en això. I a provar, a veure així com tu. Perquè així sé que mai, tot i que puguis tenir un camp superben equilibrat i tal, no sé si és equilibrat, però superben... Bueno, més ordre. No et dic que no funcioni. No, no, dic que no. Vull dir, almenys ara m'he donat compte de que... que haig de baixar el meu nivell de desordre econòmic. Jo plantejo el punt de vista que cadascú fa el que vol. Llavors, jubilació. M'agradaria parlar de jubilació. Et he preguntat, creus que tindràs jubilació? Has dit no. No ho crec. No molt, molt bastant segur. Sí. Explica'm una mica més per què creus que no. No sé, perquè sempre, o sigui, almenys a la Uni ens ha explicat que el nivell d'Espanya està molt malament, que les pensions és que es gasta molt els diners en seguida, costa molt tornar a fer diners per les pensions, que avui, de fet, a les notícies ha sortit això que volen tornar a canviar el sistema de pensió, però que depenen dels fons europeus per canviar-ho. Massa lió. Exacte, estic veient, doncs, que... Que millor... O sigui, però vaig pensar que no en tindré, llavors, poder arribar-me a desvincular de l'Estat, en aquest sentit, però que si ja la tingués, fent-me la serà. Però, per exemple, en el cas que no la tinguessis, jo també considero que, penso igual que tu, considero que no la tindrem, almenys els joves del nostre edat, però llavors, clar, si no la tens la jubilació, com te la generes tu individualment? Això t'ho has plantejat? O sigui, com tu pots arribar a tenir una jubilació? Com... Si no tens ajuda de l'Estat, quan intenta... Tenim molts diners estalviats, no? Vale. Sí que tot va... Invertits, a la invertit, sí. O sigui, en el teu cas penses que hauries d'estalviar una quantitat molt gran de diners, perquè a partir dels 65, que quan et jubiles, tot i no tenir l'ajuda de l'Estat, tu poguessis viure els restants. Sí, quan sí. I quants diners creus que necessitaria estalviar? 120.000 euros, ara vagi. Igual. I en què et bases per dir 120.000 o...? Ni idea. He pensat que em gastaria el mes en una vida adulta, potser em gastaria uns 1.000 euros. El mes? Llum, aigua. Sí, no, no. Si visqués en una casa normal, a veure, si aconsegueixo arribar a tenir pues, una masia tots tenir plan, no sé què, no sé quantes coses així xules, pues, potser sí, però no. No he arribat a anar-se tan allà. Ara parlarem de la masia també. Bueno, vull fer unes preguntes. Més relacionades també amb l'economia de la masia, però no sé si l'has donat tots o no, però després ja t'ho preguntaré, vale?
També vull entrar en el tema que segur que ens donarà bastant de joc, que és el tema capitalista. Tu ets capitalista? Sí. I m'has dit que, no. Que de pensament no, però sí que ho ets perquè la societat actual és capitalista i estàs a jugar dintre les normes. Però si tu... Què penses? Què t'agradaria ser si no és capitalista? Quin sistema econòmic creus que pot funcionar millor que el capitalisme? Et diria socialisme, perquè és el contrari, però ni idea. No t'ho sabria dir. O sigui, crec en el bé comú. Crec en empreses públiques. I crec, sempre i quan hi hagi una reforma educacional, i hi hagi un canvi de... O sigui, no crec que pugui ser algú d'un dia per l'altre. O sigui, crec que hi ha d'haver un procés de canvi educacional de, pues, de la gent, de la forma de viure de la gent, de la forma de pensar de la gent, i que deixem de veure les coses com privades, sinó com més comunes. O sigui, per exemple, parlo de la masia, però jo m'imagino una masia d'habitatge cooperatiu. No m'imagino una masia per mi sola, que és meva i on m'imagino un projecte comú, que tu comparteixes una casa, que és tan teva com de X persones, doncs el mateix a nivell, doncs, general. Que no hi hagi un 1% de la població que tingui tot el poder econòmic sobre els altres, sinó que tots contribueixin. No? Vale. Una agenda pública, també. I tu diries que això és més socialisme? Entenem que socialisme també és un sistema no econòmic, no, sinó que és un sistema sí. Polític. Mira, no, tampoc, socialisme tampoc no t'ho sabria dir, perquè socialisme no, no el conec massa, però... Crec en empreses públiques, en béns públics, educació pública, sanitat pública... En empreses privades molaria arribar al punt que no existissin, però no pots fer un dia per l'altre perquè tens una base educacional que no és així. O sigui, les generacions actuals estan educades en capitalisme. Canviar això, canviar-ho amb adults és difícil, però canviar-ho a nivell de nens encara també ho és més. No, pues... Vale, molt curiós. Abans d'entrar a la masia, tinc ganes de parlar de la masia. A la pregunta t'he preguntat, qui paga més impostos? 1% dels rics o 99% dels pobres? Sí. A principi m'has dit que paguen igual. Paguen igual, almenys a Espanya, sí. No? I després m'has dit que els rics. Ara parlem perquè t'has cantat els rics, però... Tu creus que paguen en nivell... No en proporció, eh? No de si jo et cobro 1.000 euros i tu 10.000 euros, qui paga més impostos dels dos? Sinó en conjunt del valor total, pagant més impostos l'1% o 99%? No, el 99% igual, no? Deia el 99%. Va, el 99% paga que més. Que jo pensava, de quantitat de diners, pues, pagarà més una persona rica. No és el mateix un 21%. Esclar, una U sí, això sí. Sí, però en nivell global no crec que paga més el 99%. D'impostos el 99% que l'1%? Sí. Això és curiós perquè... Considero que moltes persones pensen de la mateixa forma, perquè també penso, el 99% de persones són moltes més persones, saps? Però realment, jo no et puc donar les dades exactes, però no és del tot cert. Paguen moltes vegades més impostos l'1% com el 99% en general. Potser. Perquè tenen unes quantitats de calés, unes fortunes enormes, i si fiques un 10% en la fortuna enorme ja és més que 50 milions de persones els impostos que paguen. Vull dir, això és una cosa que moltes persones diuen, no, com que hi ha més persones pobres, pagaran més impostos. No, però jo també t'he preguntat, la suma de percentatges, jo crec que potser hi ha països que amb els més rics li posen impostos que els més pobres no paguen. Sí, clar, això depèn del país o del tipus d'impostos. Però a Espanya, per exemple... Espanya no crec que és pobre, o sigui, pagues igual si ets més ric o més pobre, no? No, no, pagues més. Va per trams, l'IRPF, que n'hem parlat abans, l'IRPF és l'impost de la renda de persones físiques, l'impost que tens per existir, i depèn de què cobris, però va fins a un 48% del que cobris, pagues d'impostos a l'Estat. O sigui, que la meitat del que cobres ho pagues. En canvi, en persones normals, arribes a un 20 com molt, doncs vas a un 17, un 18. Vull dir que si compares aquests percentatges dius, hòstia, saps? Són tres vegades més el que paga un que l'altre. Ja, però és que te cobra molta pasta. No, sí, una altra edat, no ho veiem. Però bé, em va ser molt curiós. Ja sí, entrem a parlar de la masia. Sortirà el capitalisme, eh? Entrem a parlar de la masia. Vull parlar de la masia, Mireia. Però a nivell... O sigui, el projecte segur que és molt xulo i ja n'hem parlat una mica. Però a nivell econòmic, t'has plantejat quin cost tindria... Com això que m'has dit d'una comunitat... Explica'm una mica la idea de temps.
Crec que no tinc la formació, però si mai se'm donés l'oportunitat i m'hi posés en sèrio, mira, trobar-me una persona i tot, demanaria ajuda. A altres casos, per exemple, conec un cas d'una col·lega que hi viu i viu en un habitatge cooperatiu, però que la Masia en si és una empresa. I llavors doncs, li demanaria ajuda en aquest sentit, en plan, amb el pla de viabilitat que tenen, com s'ho van fer, què tenen pensat... I, òbviament, intentaria que algú de la casa... O sigui, que a l'habitatge cooperatiu hi hagués algú que té mariners o porters. Perquè sé que jo ni m'interessa ni ho faré bé. Però perquè no m'interessa, perquè no m'agrada. Llavors no vull fer una cosa que no m'agrada. Sé que és necessària, però a mi no m'agrada fer. O sigui, és com ser metge. Sí, endavant el metge, però jo no en seré metge perquè no m'agrada. No per això dic que la feina de metge no s'hagi de fer. Vale. Igual amb un economista, o que parli d'economia. Vale, total. No? Sí, li dono tota la meva confiança a aquella persona. Ho derives, 100%. Perquè no dona molt interès. Vale. Explica'm doncs una mica el projecte de la Masia en general. O sigui, que el col·lectivisme, la propietat de qui és? Ningú té propietat de tots, de la Masia? Que fos de tots. Posa. Et compres, bueno, doncs això, gestiones, o inclús una masoveria, no et dic perquè, o sigui, comprar el que havia fet o una masoveria, que havia fet un lloguer a 12 hectàrees i doncs, aquestes 12 hectàrees doncs, són de tots i s'han de cuidar. Sí, són de tots a parts iguals, la propietat? Sí, sí. I llavors ho compreu entre tots? O ho compra un i els altres hi venen a viure? O comprar un i els altres li paguen en lloguer a proporció, o comprem tots, o... Ni idea, no m'he plan... No m'ha arribat tant. Va, tant allà, no, exacte. Ha de dir, però un dia, si arribes a... Quan arribis més a part del projecte, m'agradaria parlar. Que potser trobo que... Sí, que potser m'arribo a trobar que ja existeix això i que estan buscant una persona per anar-hi i jo m'agradaria això. Saps que no hagi de jo dissenyar el projecte. Va. O sigui, jo el que em veig és més vivint desvinculada a l'estat, més com de forma autònoma, pues tenint la meva petita producció d'hortalisses, la meva part d'educació, i... O sigui, aixecar-me al despertar-me i pensar, vaig a treballar, però contenta. No pensar que haig d'anar a treballar, sinó vaig a treballar contenta, perquè estic treballant pues, amb el meu hortet, les meves cabretes, avui anem a fer un taller d'apicultura o coses així, o avui vaig a fer classe de no sé què. Vale. Si sí, el meu objectiu és que anar treballant amb su. O sigui, que vulgui anar a treballar. Ser feliç, òbviament, ser feliç. Sí. Però tu creus que aquesta felicitat depèn de no dependre de l'estat a nivell econòmic, en part? No sé, o sigui, o no, o inclús potser puc arribar a treballar en una empresa que m'agradi i que pensi, encara que no sigui la meva empresa, me l'estimo i lluito per ella. Que ara em trobo treballant en empreses que me la suen un carajo si s'arruïnen. Hi ha molt que no fa feina. Clar, dic, potser hi ha l'oportunitat que arribi una empresa pues, que hi cregui en aquesta empresa, no sé què, que pugui invertir en aquesta empresa i dir, vinga, va, pues, va fer això, poso tants diners perquè... Bueno. Però no... Bueno, no, molt bé, m'agrada molt curiós. I si l'empresa posa la Masia? La puta mare. Cara, millor. I tot. Vale, tens alguna pregunta o vols comentar alguna més? Sí, i tu l'entrevista has fet? No te la puc fer. Ara no, ja, un altre dia sí, d'acord, que me la facis. Jo ho he pensat, m'agradaria respondre aquestes preguntes. Sí. Les trobo interessants i curioses. Però avui et tocava tu. Ja has passat la fila. Teva. Ja ho veuràs. Ho veuràs la de Ledi, que aquest divendres, demà la penjo, la de Ledi. Sí? No l'entrevista, però sí la discussió com la que tenim ara. Ah. Tot sencer o la dites? No, aquesta és tota sencer, això que hem estat parlant ara. Tampoc està molta estona. Però bueno, si no hi ha res més, ja nos despedimos. Bon, perquè hi ha un rato aquí xerrant. Sí, molt bé. Ens tenim la Míriam, l'àudio. Adéu. Míriam, vol fotre a fora. No.